El sector de les telecomunicacions i TIC és l'eix vertebrador d'un model de progrés en la societat. L'accés a la informació ha demostrat que és el motor d'una transformació que no s'atura i que es fonamenta en l'R+D i les noves tecnologies per al seu desenvolupament. L'abast del sector comprèn pràcticament el total de l'activitat humana, incideix en la resta de sectors econòmics i aporta tecnologies i eines que suposen millores revolucionàries de la nostra eficàcia. És també el responsable dels avenços en temes com l'accés a la informació, els sistemes en xarxa, el desenvolupament de la tecnologia de l'audiovisual o el fenomen d'internet. De fet, la xarxa és l'escenari principal en què es desenvolupa l'activitat de les telecomunicacions amb conceptes fonamentals com el cloud computing o accés a la informació en xarxa, així com una portabilitat total d'aquest accés a través dels dispositius mòbils i la penetració de la xarxa com un nou escenari social. La realitat professional de la indústria s'organitza en dos subsectors. Per una banda, el subsector de les telecomunicacions, que alhora està dividit en tres tipus de comunicacions. Per satèl·lit i posicionament a través de tecnologies com el GPS, que permeten determinar la posició o el moviment de persones i objectes per la Terra i l'espai, i l'explotació de les seves aplicacions estratègiques o civils. Les comunicacions per cable, que es concentren en els serveis a través de la telefonia o la fibra òptica i els serveis relacionats amb aquests. I per últim, les comunicacions mòbils i radioenllaços, que s'encarreguen de la comunicació sense fils en xarxes mòbils, portabilitat, antenes i demés. Per altra banda, trobem el subsector de les TIC, que inclou el tractament digital i processament de dades, l'administració i integració de sistemes, el desenvolupament de software i hardware, i els serveis comercials de suport tècnic o de manteniment. Es tracta d'un sector molt especialitzat i altament qualificat. Els perfils professionals de major qualificació, més característics, són els enginyers tècnics en telecomunicacions i informàtica, si bé es requereixen també perfils en formació en la gestió d'empreses o bé formació mixta de tecnologia i gestió. També hi ha oportunitats per als perfils professionals de menor qualificació, típicament en tasques que requereixen formació en informàtica, electrònica i electricitat, i també imatge i so, així com feines relacionades amb nivells elementals de programació, manteniment i instal·lació de sistemes i xarxes. En l'àmbit tecnològic i de software, la llengua vehicular és l'anglès i la formació i reciclatge constant és gairebé una obligació per als professionals d'aquest sector en evolució permanent. Avui, la indústria ofereix oportunitats amb projectes molt interessants per a aquelles persones que vulguin formar part d'un sector que està canviant la nostra manera de veure el món i de relacionar-nos entre nosaltres.